passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícies especials! Què passa, gent del submón? La Resistència, programa produït per la productora catalana El Terrat per a la televisió online de Movistar, Movistar Plus, generà este mes de març de 2021 una gran polèmica per les bromes que se feren sobre la cultura valenciana. L'humorista malagueny Jorge Ponce condueix una secció en la que fa sàtira sobre cada una de les províncies espanyoles, reflexant l'esperit del programa de Callejero i Golfo. En esta secció ha plegat el torn de la província de València. La seva sàtira ha sigut durament crítica pels mitjans de notícies, redes socials i el públic en general, per traspassar la línia de l'humor i caure en l'insult. Comença assenyalant que la crítica a la província està resumida, ja que n'hi haven massa coses que incloure. Seguidament nomena a València únicament com a ciutat o província, rellegant el nom unificador que s'amplia a tota la comunitat valenciana, afegint que el centre de València no existís i que la ciutat és todo extrarradio. Insinua que és una ciutat lletja, però que els valencians, en to vulgar, la considerem to guapa, que està dissenyada per tu primo el pastillero o que viu immersa en la corrupció, la costa, el neó i el tuning. A lo que el presentador, l'humorista David Broncano, li dona la raó. Jorge Ponce continua parlant de les festes, bromejant sobre que els científics valencians només investiguen en com fer més festa. Afirma que les falles són la pitjor festa d'Espanya, cosa que recalca insistentment, i de nou el presentador David Broncano donant-li la raó, insinuant que els valencians són estúpids per cremar lo únic bo que tenen respecte al seu criteri, els ninots, acabant en la coletilla de que estan to guapos, fent referència a que en realitat són lletjos. Finalment, recalca en ironia que els tratges de fallera també se deurien de cremar, donant a entendre que és pel mateix motiu, per ser lletjos com els ninots o la pròpia ciutat, a lo que el públic li aplaudí fortament. Per a acabar, Jorge Ponce mana en sarcasme besets als valencians, insultant a la gastronomia i als propis valencians. Jo a la paella le pondré lo que me salga de los huevos y la voy a llamar paella, enorgullint-se de que a ningú li importaria i retirant-se entre rises i sarcasme per esperar no haver ofès a ningú. Mitjos de notícies, espectadors i redes socials esclataren a l'instant. Lo que hauria d'haver sigut una xicoteta sàtira sobre València se convertia en un despreci directe i absolut cap a tot lo valencià, fomentant el desconeixement sobre la cultura valenciana, la fragmentació territorial, fent entendre que els valencians som un poble incult, corrupte i drogadicte, que el cap i casal i les seues festes i tradicions són lletjos i que deurien d'ardir, i acabant en insults directes cap a tot aquell valencià que respecte i buiga la seva cultura. I tu què opines sobre esta notícia? Deixa-ho tot ací baix en els comentaris. Subscriu-te per a mantindre't enterat de tots els detalls de les notícies més importants sobre València i comparteix el vídeo en tot el món. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot... No te baixes del submón!